Priorat disposen d'un estudi que completa el mapa de fosses comunes de la Guerra Civil i la dictadura a Catalunya. Aquest és un pas imprescindible per exhumar i identificar les restes de milers de desapareguts, una mesura que preveu el govern i que ha estat llargament reivindicada. En aquest edifici memorial s'hi dipositen les restes que es van recollint de combatents de la batalla de l'Ebre. Són restes pertanyents a homes, alguns més joves, altres no. I més o menys hi ha unes 300 peces, 300 mosses, que en principi serien d'uns 16 individus. Este matí s'hi han portat els ossos que s'han trobat durant l'estudi de localització de fosses comunes de les Terres de l'Ebre i el Priorat. Es completa així el mapa de fosses de tot Catalunya, amb les dades del territori on es va lliurar la batalla més cruenta. On més n'hi ha és al Priorat, 51, perquè és on hi havia els hospitals de rereguarda, seguit de la Ribera d'Ebre i la Terra Alta, on es va lliurar la batalla de l'Ebre. El mapa servirà de base per una futura exhumació de les restes. Estem convençuts de que això ha de servir per tancar la Guerra Civil i perquè les relacions entre les persones milloren. Jo crec que l'objectiu de qualsevol ser humà és poder saber on estan els seus parents, per poder-los honorar, per poder-los portar flors, per poder-los plorar, i això també ha sigut un desastre perquè tots els que van perdre la guerra això no ho van poder fer.